¡Inseta! ¡Bravo! ¡Mol va, Wasset! ¡Mol va! ¿El què? Què he fet? Has el croissant! Mirant-te des d'allà i en tornant una mica als ulls, semblaves... George Clooney. Ah, mira, en Girauta em va dir el mateix. Ho veus? I això que el Girauta no es porta bé amb ningú? I per què tenim tan bon rotllo, tu i jo? Des de que el meu Albert i el teu Pedro han pactat, nosaltres hem de fer el mateix. No té per què. El PSC és un partit sobirà. Sempre has tingut tan sentit de l'humor. M'he tronx. Sí. Llavors que anem a fer coses per defensar la unitat d'Espanya, no? Oh, m'encantaria. Però he de portar el meu gos al veterinari. Quan el tingui, primer l'he d'adoptar. Però, escolta... Vaya, veo que ya os habéis hecho muy amigos. Buen partido, ¿eh? Una joven súper preparada, líder de la oposición... Pedro, Ciutadans, a Catalunya, es veu diferent. No lo dudo. Bueno, sí que lo dudo porque no tengo ni idea. Pero recuerda lo que te dije. Si el PSOE se hace un rasguño... El PSC muere desangrado, sí, sí, lo recuerdo. Pues venga, Miquel, que ya tienes edad de tener socia. ¡Me voy a recuperar Gibraltar! ¡Que me traigan un caballo! Va, tonto. Fem-nos una selfie per celebrar els nostres acords. Más de lo mismo... Pacto...